fa dos anys i un mes que he deixat de fumar. He deixat de fumar tot just fa, el dilluns farà quatre mesos. Llevo en la teràpia, llevo des del 29 d'abril, de que fue el dia de que dejamos de fumar, y desde entonces ni uno más. La Ladi, Antoni i l'Antonio comparteixen el fet d'haver triat la teràpia grupal com la millor via per deixar de fumar. La Maite és l'infermera encarregada de dirigir aquestes teràpies al Centre d'Atenció Primària de la Garriga. Unes reunions que es fan un cop a la setmana, sempre en horari nocturn, perquè tothom pugui assistir-hi. Fem abordatge de la part física, psicològica, individual i de grup. També com a part de la teràpia fem hipnosis grupal. Llavors, que jo soc psicòloga clínica també. Uh -huh. eh? I a part, cada grup de teràpia té un grup de WhatsApp amb el, amb el qual cosa estem en contacte a les 24 hores del dia. Eh? Si algú té algun problema, bueno, se recolzen molt, eh? jo, jo dic, la, la part més important del grup és que jo dic, que han de fer pinya. Aquest grup ajuda a adquirir compromís amb un mateix, però també amb la resta dels membres de la teràpia. Un es compromet a deixar-ho i sempre penses, pues, bueno, la setmana que ve tornaré, aviam aquell com li ha anat, l'altre, cadascú explica la seva història. El dilluns, dia 1, fumàvem com sempre, dos, en el meu cas fumava dos paquets diaris, i a partir del dia 2 va ser zero, ni un. I a partir del dia D no he tornat a fumar ni un cigarro. Nos da, ens da força i alegria, i eh? canya també, és eh? claro, normal. Perquè si no fuera per ella, jo crec que la meitat no hauria no deixat de fumar. El cap de la Garriga va començar a fer aquestes teràpies l'any 2011 i fins a l'actualitat 120 persones l'han completada. D'elles, 108 han deixat de fumar i dels que ja fa més d'un any que han finalitzat el procés, el 66% no ha tornat a provar el tabac.